tristeza étnica técnicament és una part de l'ansietat social. L'ansietat social és l'ansietat, la por que se té ante una situació on no pot estar avaluat o pot ser avaluat per alguna persona. L'ansietat escènica seria una part de la fòbia social, és a dir, aquella que se patix damunt d'un escenari o d'una escena quan uno s'està actuant. No sé la verdad que es, pero a ver, yo creo que tengo los nervios lo habitual. Tampoco tengo ansiedad porque si no, no podría salir. Pues sinceramente no, porque a ver, nervioso se pone todo el mundo, pero yo además de esto hago otra carrera y si me pusiera nerviosa o me estresara, me hubiera ya dado algo raro. Hi ha diverses maneres de saber si un músic té ansietat escènica. La primera i més senzilla és que ell avalua si li baixa el seu nivell interpretatiu. És a dir, quan està estudiant en casa, tot tancat i sol, està a un nivell X, un nivell interpretatiu artístic, i després, davant d'un concert, davant d'una prova, davant d'un examen, i aquest nivell baixa. Hi ha músics professionals que no es baixa el nivell, però també pateixen ansietat escènica perquè no poden disfrutar, perquè no poden fluir, perquè no poden emocionar-se davant de la prova. Això també pot ser un símptoma o una resposta d'ansietat escènica. A nivell motor hi ha molta inquietud, hi ha problemes d'insomni els dies previs de la prova, de l'examen o del concert, hi ha molta irritabilitat emocional, es troben molt mal. A nivell fisiològic, fins i tot és el que més molesta el moment de la prova. Taquicàrdia, tensió muscular, sequedat de boca, hiperventilen, tenen ja reaccions físiques que és incompatible en fer una bona interpretació. I sobretot també a nivell cognitiu, pensaments negatius al voltant de vaig a fallar, ho faré mal, tot això s'adonarà en compte, vaig a tremolar, etc. Tot això són les respostes típiques de lo que s'anomena l'ansietat escènica. Pues respirar, controlar la respiración y no sé, te pones nervioso igualmente, así que... No, que va. Yo además al revés, cojo y me tomo un café antes para ponerme más nerviosa aún, pero bueno. Lo primer és que accepten que tenen ansietat escènica i que patir un poc d'ansietat escènica o de nervis no té res que veure amb la professionalitat, ni és algo negatiu, ni és algo que pejoratiu, simplement és algo normal i ja està. El que hi hauria que dir és que hi ha tècniques molt específiques i pautades per ensenyar-se. Tècniques de relaxació muscular, específica per a músics, tècniques de control emocional, de controlar els seus pensaments, que estan ja per la psicologia molt pautades i sistematitzades per a que s'ensenyi. Després puguem donar, com comentes, alguns consells, no? Per exemple, algo que fan molt mal els músics és que, a veure, diguem-ho de manera general, li donen massa importància al concert o a la prova. Parlen molt de la prova, estan massa pendents. Per tant, un consell seria que no parlen molt, que no estiguin massa pendents, que eliminen els pensaments, si poden eliminar els pensaments, i sobretot les verbalitzacions negatives, el no parlar que m'hiciera mal, tot això fa que no és la causa essencial de l'ansietat escènica, però és una pollo més per a que patisqui més ansietat. Per l'ansietat escènica, el que hi ha que dir a aquesta gent és que això té solució, que se pot solucionar i que podem prendre mesures per a llevar-se aquest problema o aquest trastorn de conducta.